És l'equip de futbol americà dels Barcelona Búfals i estan organitzant els regals que han portat per a alguns dels nens i nenes que estan ingressats a l'Hospital de la Vall d'Hebron durant les festes de Nadal. Durant tota la final que van jugar el Barcelona i Badalona, vam intentar recollir tot el màxim de regals i que tothom pogués aportar el seu granet de sorra, i nosaltres a més, doncs, com a club, també hem participat a la compra i recollida de joguines pels nens. És una iniciativa solidària que duen a terme alguns dels hospitals de la ciutat, conjuntament amb moltes entitats i equips esportius. L'objectiu és no deixar d'aconseguir somriures. Sí, s'agradece mucho porque aquí a veces te aburres y no tienes compañía, y a veces si viene alguien pues te diviertes. És un problema molt bé, ells i les famílies, perquè les famílies, penseu que aquí tenim famílies que estan mesos hospitalitzades, no només dos o tres dies, estan mesos, llavors estan cansa, estan molt de temps a l'hospital, per tant tot el que sigui un canvi, una alegria pel nen, els fa molta il·lusió. Els nens i els pares molt, molta. Els Búfals de Barcelona entregaran regals a 28 nens i nenes repartits en dues plantes de l'àrea materno-infantil. Alguns d'ells marxaran cap a casa d'aquí a pocs dies i d'altres encara hauran d'esperar-se una mica més. Tot i això, no han de renunciar a gaudir d'uns moments inoblidables. Oh, ja, mira, mira. Que xulo, eh?